Bon dia. Estem en un programa més de La Veu en Flames, que és el podcast de l'associació Gailes, que fem per a tot el món que ens vulgui escoltar i qualsevol persona pot participar. En este cas, tu ets convidada per l'associació perquè la teva filla ja va participar en el podcast de nosaltres fet per la nostra companyera Rebeca. Però nosaltres volem conèixer també a la Fanny mare, a la Fanny amiga i, com no, a la Fanny activista i canyera que tenim en el nostre poble. Entonces te vaig a fer unes quantes preguntetes. Sentiste en tot moment en llibertat de poder respondre o no, i inclús de qüestionar o preguntar-me a mi lliurement. O sigui, crec que ens coneguem, però tinc el plaer de que Fanny s'hagi acusat en la meva vida i li dono les gràcies, i és part també de la meva família fallera. Així que comencem esta entrevista, que és per a vosaltres i que és superinteressant. Recordes el moment en què un dels teus fills et va dir com era de veritat? I què va passar quant de temps després? I al mateix temps, què li va donar aquest pas? Què li va donar el motiu per fer aquest pas? A veure, jo soc la mare dels dos, el separé jo, per supost, i tonta i cega, pues una no és, saps? Entonces, vas veient coses, però dius, és que no me preocupa. Tens dos fills i els dos són LGTBI. Entonces, no, jo pensé que els dos són els meus fills i que me dona igual el que tenen que fer. Però dins d'això és la segona orientació és LGTBI. Entonces, vale, jo, Marta, en el seu temps, ella havia tingut diverses relacions amb persones, en xics, i un dia, pues, de cop de repent, i mama, diu, és que jo pense que és que voler a la persona. I vaig dir-se, ja, la persona. I això, i res més, em va portar a la que va ser la primera parella que va tenir, que a dia d'avui la vull molt, i ja està. I no res, no és una cosa que m'ha dit. Me preocupava més, per exemple, mon pare, que la situació. I després, als anys, un dia, tal dia com un 15 d'agost, el meu fill se n'anà amb un pare a un puesto i a mitjan vespre me diu, mama, jo tinc una cosa, dic, ai senyor, que ho ha passat en el xalet. Jo dic, és que crec que m'agraden els homes, els xics, i jo vaig dir, pues no pasa res, cariño, mientras que no te agrade el matizo que la mamá, tú fes lo que tienes que hacer. Y ya está, entonces no es una cosa que a mí me preocupa, porque no es una cosa que tot el món accepta i vulga. Sí, està clar que hi ha dues coses molt importants a destacar. Una, que les persones s'enamoren de les persones, independentment del seu sexe. Això és molt important. I la preocupació és normal, perquè la tensió política actual i el panorama polític actual que tenim en els missatges d'odi que s'estan transmitint acaben calant en la gent més jove i tenim problemes com fa poquet ha passat en Alacant o en altres poblacions més properes que han tingut agressions. Però cal dir també que Alzira és una ciutat que és molt segura per a la gent LGTBI, que tenim un col·lectiu 31 anys treballant i això ni tot encara no ha calat el missatge d'igualtat en tots i en totes les persones. Jo, això que tu dius, superbé, i m'agrada un munt, però és que saps el que passa? Que no són els tan Alzira del món. Per exemple, el meu fill és una persona que és un xiquet pegat a una maleta. I aquesta persona viatja a quasi tots els puestos del món, on n'hi ha puestos que te tenen que dir, cuida, no vagis a agarrar de la mà de la teva parella, i jo és el que pense, és que ningú equip polític, ninguna persona no accepta ninguna opció ni ninguna decisió de part de la persona que està fora d'aquest món. És la meva vida. És ma casa, és la meva sexualitat i el que jo pense. A tu, la meva vida te té que importar un pepino. Ni la meva decisió a tu. Qui és qui per decidir en qui una persona té que estar o no té que estar? Tu no pots crear un odio contra unes persones que paguen una contribució, que paguen un préstec, que paguen préstec. És que som igual, és el mateix. No n'hi ha una diferència de dir, no, tu com eres gay, el préstamo te doy el préstamo para el coche o te done un piso gratis. No, tío, van a pagar igual que tú, que yo y que tot el món. Sí, per sort tenim que Espanya està entre els països més segurs del món en tema LGTBI. Està clar que no som el més avançat i que Europa en si ens concedeix una protecció a nivell europeu i a nivell fora d'Europa també, però hi ha certs països en els quals simplement per el fet de ser estàs condemnat a mort. Ja ho sé. I te pareix això normal? Òbviament no. No, no ho dic per tu, ho dic per les persones que accepten aquestes coses. Sí, jo dic, tu el moment ixe, com el recordes? El recordes en carinyo o el recordes en tensió? Quan te diuen
la teua filla o el teu fill pense d'una altra manera, estime d'una altra manera? Pues me te vas a decir lo mateix que t'he dit antes. Jo me feia més fort mon pare, pobre meu. Perquè mon pare és una persona de l'època que dic jo, entonces jo faig, és que este home ara com se ho agarrarà. Jo crec que s'ho va agarrar bé. I de fet, un Nadal, que va ser quan mon pare li va dir a Marta, Marta, vine, no? I ell va agarrar i li va dir, el día yo no puedo ser que tú eres feliz. I Marta jo crec que ese día va respirar més que la vida. Entonces, yo no... Lo de Vinto ya te di lo que va a ser. Pues mientras que no t'agrada el mateix a mi, i Marta, pues... No és que és la preocupació de que es passe algo. Lo de més no me preocupa. Pues en Xina acabes de respondre també a la segona pregunta, que era quina por tenies més, que foren del col·lectiu o com podia tratar-lo la societat? Vale, jo, mira, saps una altra cosa que... O sea, el dia que Marta ja va dir, vale, sí, m'agraden les dones, sí, o sea, jo vaig dir en el meu cercle, sapiau que la meva filla va fer això. El que no estiga d'acord i no vaig a voler estar ahí, o no vull voler-la, o lo que siga, ara és hora. De fet, tu coneixes a Marta. Sí, clar. Entonces tot el món coneix a Marta. Per a mi és un orgull conèixer-la. Sí, pues ves de dir que Marta és Marta. Lo que faig a Marta en sa casa o en Orsiga és que no és el teu problema, ni el problema de ningú. Tu tens que continuar coneguent a Marta en les seues etapes de la seva vida, igual que a Víctor, igual que al resto del món, i ja està. És que és igual que jo. Tu me coneixes avui i no saps com vaig a ser demà. Ha hagut algun moment en què hagis pensat que ojalà no foren, Claro que ho pense. o has pensat alguna volta com t'agradaria protegir-los o com t'haguera agradat que haguera passat o no haguera passat? A veure, que hagi passat o no, això és una cosa que ningú podem decidir, però protegir-los, claro, són els meus fills. Entonces, a mi me fa molta por de que es passi qualsevol cosa. N'hi hagi molt salvatge pel carrer i en ideologies molt d'odio, i entonces jo crec que més endavant anem arrere perquè tota aquesta gent està fent que, per exemple, una mare o un pare, una abuela o un que siga estirà en casa pensant a veure que s'han anat a Madrid a l'orgullo que no l'agarren i que una persona ja el maten, o se n'han anat a no sé què i ara que és que no és Xina. Però alguna volta has pensat, ojalà no hagueren sigut? En l'aspecte del patiment i que siguin lliures, o sea, i que són lliures, perquè jo li he donat la llibertat als meus fills de fer el que creen convenient, però en el pensar de que dius, i si patiment pels meus fills no el vull, doncs claro que ho pense. A veure, jo crec que és igual quan naixi un xiquet que no està bé, dius, uah, doncs m'ha donat aquest xiquet la vida, m'ha donat no sé què, però tu penses, doncs m'haurà agradat que haurà estat bé, perquè per almenys a veure si no entens. Sí, sí, que no tots és una estem bé, cosa no estem altra. comparant amb ninguna No, enfermedad. ni mucho menos. Hombre, encara que tenen a aquestes persones com a persones malaltes del cap, entonces, claro, no sé qui és el malalt del cap. El que em diu que estem malalts del cap resulta que estan pitjor que nosaltres i també Sí. que estan manant alguns que altres. Sí. Esta pregunta és un poquet complicada, però has tingut algun perjudici o algun complexe per ser mare de persones amb orientació LGTBI? No. Jo sempre dic que tinc la sort de rodejar-me dels millors. I els millors han entès i han respetat que els meus fills siguin persones. És que no li puc pegar més fortes a la cosa. I lliures. I lliures. Perquè per això Espanya no és una gran llibre. Això va dir un home fa ja molts anys, no? Que pensant ja no estan i no t'ho castiga. No, i s'alçar al cap una altra pil·li xafarina. Però te dic que si el país on viuen els meus fills és un país lliure, tu quieres para llevar la llibertat de voler a una persona. Òbviament. Pues ja està. Alguna vegada has tingut de defendre els teus fills davant d'algun familiar, un amic o un desconegut? Què passa i com reaccionaste? No, jo tampoc he tingut d'això. Sí que he defès altres coses quan una persona dit a una altra es que ese es un maricón de mierda, y yo digo, ¿y tú te has visto? Digo, ¿tú quién eres para decirle a esa persona que es un maricón de mierda? Yo te digo a ti que eres un hetero de mierda y estamos a la paz, ¿no? Bueno, això és com el maricón de playa, el maricón de bancal, pues mira. Ya, pero es que es como que eres un maricón de mierda, pues es que eres una verdad, tío, que yo ya sé, que es en mi casa. Pues que eres flaco, sigo teniendo espejos en mi casa, a ver si me entiende. Entonces, no he tingut la sort a dia d'avui de que en el meu voltant de les persones en les que tinc, els meus fills se les respecta i a mi també. I ojito, que se te'n vaig a la boca. Ara, una Parlant dels pregunta meus fills. que és mirant al passat. Sí.
pensa en la Fanny quan no era mare. Uf. ¿Vale? I sabent el que saps ara, què li diries a Fanny? A veure, jo és que Fanny quan no era mare... Sabent el que saps ara, Sí. què li diries a eixa Fanny? A veure, aquesta Fanny que era quan era mare era una Fanny super innocent, entre cometes, que li quedaven moltes bofetades per endur-se en la vida i que va ser néixer la meva filla, després als anys va néixer Víctor, i que està molt orgullosa de la Fanny que és a dia d'avui, Però què li diries? Com la prepararies? Oh, però tots els aspectes de la vida? O en este en En el concret? tema de l'LGTBI. És que no és un tema que a mi m'ha preocupat mai respecte. A veure, que tota la... Què li diries? A la manera d'actuar, a la manera de comprendre, a la manera de fer... Què li diries? Xiqueta, prepara't que vas a tindre moltes sorpreses en la vida. O xiqueta, que això t'anirà per este camí. Ves preparant-te per este esdevindre de la vida Ja, i com sabent tot el que saps i el que has viscut, ja t'ho amplia. A veure, Què li diries a eixa Fanny? Diguen, apavila. sí. És que la vida m'ha espavilat molt i he plegat a ser la mare que soc a dia d'avui, que jo sempre dic que soc una mare perfectament imperfecta perquè ells no venen un llibre baix del braç i jo he fet coses que no estaven ben fetes però que a dia d'avui no m'arrepentís i és que jo no pense que jo m'he preparat per a tindre dues persones que vulguin ser lliures per a voler una altra persona del mateix sexe que ells. ¿Sabes lo que te voy a decir? Claro. Entonces no es una cosa que yo t'has preparat de Dios. Lo únic que jo penso és que com a mare que soc d'ells i com a soc una persona que viu en una societat on molta gent no es vol, a mi el que me fa és més forta i més Entonces le diries a Fanny, prepara't per a ser forta, prepara't per a ser flexible, prepara't per a per a ser forta. comprensible Sí. i prepara't per a obrir els braços i acollir sense por. Claro, no, si és que, a veure, jo l'any passat en la presentació vaig dir que Marta, Fanny i Víctor són tres ànimes lliures, però que mos volem perquè som mare i fills. I que encara que cada un tinga la seva vida i les seves maneres de pensar i de fer les coses, és la meva família, és el que jo he creat. Per alguns poden dir, pues tia, pues t'has lluït. Però per altres direm, pues sí, pues ha sigut una mare valenta, ha sigut una persona valenta, una dona valenta, que no li ha fet mai por res, sí que me fa por la societat cara a les persones que vull. Ole la teva aleta. Bueno, ara esta pregunta és què li diries tu a una mare que acaba de descobrir que el seu fill, filla o filla forma part del col·lectiu LGTBI? Pors, dubtes, incertidumbre, que acudirà al col·lectiu, que acudirà buscant consell. Què li diries tu a aquesta mare que acaba de descobrir que encara que sabem que les mares no són cegues i ens coneixen des de 20 minuts Claro. i menudes, què li diries tu a aquesta mare? Pues mira, jo li diria una cosa fàcil, que no rechace a la persona que té davant perquè és el seu fill, que és de les seues entranyes, que no eixi de la paret. I que accepte que encara que aquesta persona pense diferent a tu, és que accepta perquè és el teu fill, i si el teu fill està passant-ho mal perquè vol eixir de l'armari i vos té una por que flipes els dos, o a la família, pues evita aquesta por. Evita que dir, és que estic patint no sé quants anys ja i el meu fill, encara que sa mare no serà tonta i sa mare ho sàpiga, o sa mare diga, pues mira, vaig a ahorrar-li el mal al meu fill o a la meva filla, vaig a dir-li, cariño, la carne o el pescado, ya está. Es que yo pensé... Pues paella mixta. Paella, me da igual, es lo que quieras. I li vas dir, és que és una decisió que tu, t'agrada o no, la tens que acceptar. En el meu cas a mi me donava igual, però continuo sense entendre com una mare que ha parit un fill que l'ha eixit d'ahir les entranyes, que fa un mal que flipe, o l'anauar-te enganat per treure-te-lo, diga, pues te vas a la calle porque yo no acepto esto. Que moltes voltes és motiu per cultura, religió. Però és que cultura i religió, és que tornem a lo de antes, és que la cultura i la religió no me tens que dir tu a mi No evoluciona i... no què és lo que tinc que fer i lo que no tinc que fer. Sí, els drets humans mos ho diuen i la Constitució ho empara, Ja, però després tenim a voltes aquests perjudicis socials que també hi ha una bretxa, un bagall intergeneracional que assumir i... Jo saps el que penso de tot este rotllo que s'ha muntat esta gent? Esta gent no me refereix a estos que... Els verdets. Sí.
que me dona ràbia perquè jo soc del Betis i ser que és de Txenxera Verda me molesta, sincerament, veus? Pues jo per a mi això és com una empresa que ven el que probablement més puga molestar al públic, al client que és el votant. Sí. Crec que plega a pensar. Què me molesten els immigrants? Anem a per tots a cascar. Capten els ignorants. Sí, ara me cau mal els que són gay, vosaltres gays. Ahora es que los trans no son ni hombres ni mujeres, ni son, no, son canarios que vienen a ponerte huevos. Entonces, això el que ens condueix tota aquesta ignorància és a que se puga fer realitat el cuento de la criada. Així que n'hi ha que donar molt espai en tot el que fem i tot el que distim. Completa amb aquesta frase. Ser mare de 2 fills del col·lectiu LGTBI m'ha ensenyat que voler es lo más bonito del mundo. El voler a una persona, jo crec que és el més bonic del món, que jo soc molt de voler a la gent. I a mi m'agrada molt que la gent se buida, que s'abraci, que se bese, que més dona a ti te beses i que t'abracis. Ara anem a entrar en una part que és més teva. Més teva. Fa poquet, la teva filla, Marta, va participar en una entrevista així, en este mateix lloc. I tu l'escoltares. I molts de vosaltres l'haveu escoltat perquè tenim un punt de visualitzacions i vos animé que, si no la recordeu, que la torneu a veure per a poder entendre ara la posició de Fanny Llorenç com a mare de Marta. M'agradaria que t'expressares lliurement sense ninguna pregunta, reflexionant o fent reflexionar a la gent que ens veu sobre l'entrevista de la teva filla, que per a nosaltres va ser molt important, molt impactant i que ha ajudat a moltíssima gent a reaccionar. Això crec. La meva reacció com a mare o com a persona? Com a mare... És que no puc separar-te de mare i persona, perquè sé que eres tot uno, sé que eres... Ja. Con día de las flores un torbellino de colores, pero también de amores. Claro. A veure, vosaltres sabeu que jo l'entrevista no l'acaba de veure, perquè jo li vaig dir que li vaig dir a Àlex. Jo pense tot el que ha viscut la meva filla a mans de... independentment de que fos mans d'una dona o mans d'un home, és un maltracte igual i no vaig aplaudir perquè si era d'un costat o si era d'un altre. Me dona exactament el mateix. És una persona que jo la veia vindre des de feia rato. El que passa és que tu quan estàs enamorant el que tu vulguis de l'altra persona, t'ho dic perquè a mi m'ha passat, no te dones compte de totes aquestes coses. Jo me donava compte de coses i li feia, Marta, me pots dir això? Tu també has estat en no sé què, i tu... I era tot evasives i... Defensiva. I a la defensiva de que com tu també l'has cagat, o tu també has tingut, però jo no estem parlant de mi, estem parlant de tu. I jo vull saber què és el que passa. Jo estàs odiant a 2 animals, que són 2 gats, per exemple. A mi me portes a ma casa 2 gats que jo... O ja els gats, no m'agradaven els gats. Els gats o m'encanta. És que jo podria dir tantes coses que és que vomitaria sang. Entonces... Simplement, què consell donaries tu a les persones que han patit el mateix que ha patit la teva filla, per desgràcia, i a les mares de les persones? Jo pense que quan una persona és maltractada per una altra, el primer que té que fer és anar a denunciar-la. Jo sempre li vaig dir, les mans són per saludar i per replegar o per xocar. No utilitzes la mà per una altra cosa, que no siga per el que t'estigui dient. Cada una és d'una manera, evidentment cada una haurà reaccionaria d'una manera per lo que siga, però que tot el món sabrà el que estava passant i jo no, doncs això a mi me dol. Probablement és perquè Marta me coneix, com soc, i segurament haurà dit, si li dic alguna cosa, va i dir-me un discurs. Ara te demane que, mirant a la càmera, destines un minut per imaginar-te els teus fills en 5 anys cada un. Quan són xicotils? I què els diries ara? Ai, la pa. Xicotets. A veure, vos no sabeu que jo vos vinc molt, que ja ho sabeu, que crec que vos he criat en tota la llibertat del món per a que... Bueno, vos criaré en tota la llibertat del món per a que pugueu decidir per les vostres vides, que els 3 junts anem a eixir de tot el que estàvem clavats, que no són coses males, són és la vida. Que si la imperfecció de la meva persona o com a mare en algun moment vos va fer mal, no està fet a posta, simplement és que jo, a part de la vostra mare, també sóc una dona i tinc els meus errors
vaig a lluitar per vosaltres tot el que he lluitat fins ara i sabeu que jo vos vull moltíssim i vos voldré sempre. I ja ho tenéis ben perquè vull a llorar. Ara te vaig a fer una pregunta ja referent a l'àmbit festiu, ja que eres un referent, vulguis o no, eres presidenta d'una comissió fallera, i en el món de les falles, crec que, si no m'equivoque, la primera dona presidenta va ser Resu Sancho, de la Falla Colmenar. En este cas, tu has repetit este càrrec com a presidenta? No, jo enguany és el primer any de presidenta. Fallera Major sí que has sigut abans, sí. però en la teva falla som un fum de persones que tenim orientació LGTBI, el qual no significa que la falla siga LGTBI en ningú moment. La falla, òbviament, està oberta a tot el món, claro. Perquè allí tot el món som fallers, tot el món paguem la nostra quota i tot el món ens divertim. Però, quin repte representa per a tu, com a presidenta d'una falla, alçar esta falla de nou, posar una altra volta en el món faller d'Alzira com a referent i que siga, com hem vist nosaltres estos anys, un referent de llibertat. Claro. És que Pere Morell és una falla diversa on tot el món cap. O sigui, jo mai he tancat la porta a una persona per la seva opció, per el que ell pensa sexualment en... Perdó, que m'aclarís que jo ho vaig dir. Mai li tancaria la porta a una persona per la seva manera de pensar, segons, manera de pensar no, manera del que és el de la seva orientació sexual. De la seva orientació sexual. És que en Pere Morell som falleros i falleres. No som ni normales ni reis. Som persones que estan apuntats a una comissió fallera d'Alzira, que serien poquets, que necessiten que s'apunta més gent, també de paso. Entonces, Pere Morell és Pere Morell. Independentment de lo que pense i desitgi ser cada persona. Tu pagues una quota igual que jo i ja lo demés a mi m'importa un pepino. Jo vaig a la falla a passar-m'ho bé en tu i a les demés, a fer-nos 3 casalles i a riure-nos i a fer feina per lo que se puga per treure la falla endavant. Que quan tu te vas a dormir, a mi que me'n va donar. Això està clar. Però me referia concretament, per exemple, l'any passat guanyareu el premi Un riu de color. Sí. Entonces, clar, per a la nostra associació otorgar aquest premi no li otorguem a qualsevol, li otorguem a un col·lectiu i a una persona. En aquest cas, nosaltres com a col·lectiu guanyareu el premi Un riu de color i després guanyareu també el premi a la crítica local LGTBI de les falles d'Alzira, cal dir per un jurat compost per 5 persones, en els quals de l'associació sols hi havia una persona i tot el més eren alienes la mateixa. El Premi Crítica Local és un premi lineal, òbviament poden participar falles d'especial, com participaren les falles de Xixó Puerta, com la falla Pere Morell, però l'heu guanyat vosaltres. Dic, no precisament perquè hasta, jo puc dir que jo no era faller de la falla, enguany m'he apuntat a la falla. Entonces, clar, aquesta revolució que suposa que Pere Morell junta, per exemple, la falla Colmenar, que també és una falla de Xixó Puerta que ha guanyat 2 vegades la crítica local en infantil, sou 2 falles que esteu donant una visualització molt important a l'associació Gailes, al col·lectiu en general, i sou 2 falles que esteu, per a mi, alçant la bandera de la llibertat dins del món fester, encara que hi ha més falles en Alzira, que òbviament que la gent de l'LGTBI forma part, tant de falles com de comparses com de cofradia. Però en aquest cas, per a mi, ara que l'ha vist des de dins, la falla Pere Morell, per a mi s'està significant com a un lloc on estar a gust, un lloc on estar segur i un lloc on viure en llibertat. ¿Sabes lo que pasa? Que a mí es la palabra que tú me digas un día, es que nosotros diseñamos cosas on es un puesto seguro para nosotros. Me parece tan triste en el sentido de que una persona tiene que tener un puesto, un lloc segur per a estar quan estem en una comissió fallera, en un bar, en una festa de barri, en lo que siga del poble, que tu te tienes que sentir segur perquè altres persones, o insegur perquè altres persones no te volen que estigues en aquesta festa. Perquè és el que m'agradaria que aquesta classe de persona s'enfrontara a mi m'explicarà, és que jo no soporto al teu fill per això, per l'altre. Bueno, nosaltres tampoc soportem moltes persones, però les aguantem. Ja, pues entonces ya está. Tú me caus bé, yo tú no, pues entonces pues me aguantes igual, yo es lo que n'hi ha. Jo no me clavé en ta casa, pues per lo tanto tampoc te claves en la meua. I quan vos donaren el Premi Un riu de color i el Premi Crítica Local, què tal? Home, per a mi superguai. No, Fallera Major ja no estava. O sí, encara no havia acabat de ser Fallera Major. Home, per a mi és un orgull que Pere Morell, dins de l'executiu aquest, de tot el que està passant, de tot el que està
lluitant per així, que estigui reconeguda per dos premis, és important. I és sentir-se orgullós i orgullosa de formar part d'aquesta comissió. Parlant de l'orgull, enguany heu participat en l'orgull de la comarca de la Ribera, que s'ha fet en Alzira. Com ha sigut aquesta experiència per a tu, que no l'havies viscut mai? Jo m'ho vaig passar superbé, superbé. M'ha rist mogolló, m'ho va passar molt bé. A mi és que veure les actuacions de les drags m'encanta, perquè és que veure les persones que se tinguen aquesta gràcia per a maquillar-se i que jo no sé fer ni un rímel, ni un d'esto, entonces es que yo les adore. Recomanaries que la gent vinguera a l'orgull de la Ribera? Sí. A més és que les actuacions són superxules. Te rius, te fan disfrutar, te fan cantar, te fan no sé què, i damunt te fan la trampa de pujar a parlar a l'escenari que tu no sabies que anaves a pujar. Però bueno. Però tens experiència en això? No, bueno, ja, però si tu me dius anem a parlar, no. Bueno, ara per a tancar l'entrevista, te demane que facis una pregunta per a el pròxim convidat o pròxima convidada. Què és el que li preguntaries tu sense saber qui és? Perquè nosaltres tampoc sabem a hores d'ara qui serà el pròxim convidat o convidat, però quina pregunta li faries tu per a que te la contesten? Però respecte a què? A lo que tu digues, o al món LGTBI en general. No saps qui és, ni nosaltres a hores d'ara tampoc. Però ja és una pregunta per a que te la contesten. Això és trampa, Bernat? Se m'acaba d'ocurrir ara, però jo crec que és divertit. Sí. Una pregunta a la persona que té que vindre. Què li preguntaries tu? En serio? Sí. Ai, és que si no sabem qui és, si no sabem per a què és... Per això, n'hi ha que fer una pregunta i que ells nos la contesten. Així no tindràs el ganxo després de veure el vídeo per veure què t'han contestat i qui és. Respecte a lo que jo vulga. Totalment llibertat. Vale. No me facis de la tia Vicentica. No. Jo poso una pregunta que no té res a veure en tot això, és què opines de la infidelitat de les persones? Val, molt bona pregunta. Pues ahí teniu la pregunta llançada per al pròxim convidat i moltes gràcies per venir, Fanny, a la sede de Gailes. A vosaltres. Formar part d'esta xicoteta família de tots els colors i de ser un riu I no és bonico ser part de tots els colors, no sols d'uno soles. És que nosaltres el blanc i negre mos agrada escala de grisos i de Claro, color. jo el meu tret següent és negre. Ha desvelat, ho ha desvelat! Ho ha desvelat en públic! Molt bonico, molt bonico. Pues benvinguts a La Veu en Flames i mos veiem en el pròxim capítol. Un bes a tots. I a totes i a totis! I a totis.